Bueno, primer crec que sí, que va ser un partit molt difícil, que l'equip va estar a l'alçada i sobretot en intensitat, en voler anar per al partit i que vam fer una passa endavant en aquest sentit i vam estar força bé. I després no, jo crec que hem de seguir igual que fins ara, sí que és veritat que portem una ratxa negativa, però això s'ha d'aixecar el pròxim partit a casa i ho farem. Hola, tal, bon Hola. dia. Sobre la teva participació a l'equip, ets habitual titular, també habitual jugador substituït. Quina crítica fas al teu joc i si creus que et falta potser una mica més de confiança en el teu joc? Sí, crec que sobretot en els últims partits haig de donar jo personalment també una passa endavant i aportar alguna cosa més, sobretot en joc ofensiu i bueno, crec que cadascú ha de fer la seva crítica i en aquest sentit jo la faig cada dia després de jugar i sé que puc donar més. Segona, una mica amb el fil que preguntava l'Àlex. Sembla que l'equip tingui sempre la necessitat de guanyar el proper partit, no? Sempre és una final perquè hem de guanyar el Granada, no guanyem, ara hem de guanyar a Màlaga. Aquesta pressió no us condiciona molt? Bueno, jo no crec que ens pressionem, sinó que hem de guanyar significa que hem de sortir a guanyar a tots els partits i això crec que ha de ser una mentalitat que hem de tenir tots. Que després, pel que sigui, pel joc, perquè l'altre dia el joc i la intensitat va ser molt bon, el camí és aquest, no sortint les coses, s'ha de seguir i s'ha de pensar en el següent i és així. En aquest cas, això, no hem de tenir aquesta pressió, perquè no la veiem com una pressió, sinó com una mentalitat d'anar a guanyar cada partit. Víctor, sou un dels cinc equips que fa menys passes a la Lliga. Us preocupa aquest aspecte o senzillament és un tema que no li doneu molta importància? Bueno, jo crec que també depèn del joc de cada equip i en aquest cas no s'ha donat el cas de que estem combinant molt, en uns partits combinarem més, en altres menys, però no, jo crec que no ha de preocupar perquè l'equip, és el que dic, està amb la mentalitat, amb la força i amb la intensitat del diumenge passat i així hi haurà pocs punts que se'ns escapin i pocs partits que se'n vagin. I pel que fa a la possessió, heu pensat de treballar més aquest aspecte? Pel que fa a dominar equips com el Granada o el Rayo? Bueno, això és qüestió de l'entrenador i ho ha de mira, ell si vol jugar d'una manera, si no d'una altra, jo crec que l'equip, el que et dic, ha de seguir amb el camí que vam fer diumenge i seguint així, pocs partits s'escaparan. Hola, Víctor. Hola. Penses que si haguéssiu sortit en altres partits amb la intensitat d'ahir, l'Espanyol ara tindria més punts? Bueno, una mica, repetir el que he dit, sí, jo crec que en aquest sentit l'equip el diumenge va estar amb una intensitat, amb unes ganes d'anar pel partit immenses i aquest és el camí a seguir. Sí que és veritat que no podem pensar en el passat perquè ja els punts que s'han escapat no tornaran, així que hem de pensar en el pròxim partit del Màlaga a casa, que han de quedar-se a casa i sortir igual que vam sortir aquest diumenge. Víctor, us dona la sensació dintre el vestidor de que els únics que confieu en vosaltres sou vosaltres mateixos i que l'entorn està ja més que nerviós? No, jo crec que ens hem d'aïllar una mica d'això. Jo crec que no, que l'entorn és l'entorn i dins el vestidor és una cosa diferent. Sí que nosaltres confiem i crec que la majoria de gent confia en el nostre equip i per això d'alguna manera se'ns exigeix el que se'ns exigeix i és jugar bé i treure punts i és lo normal. Així que jo crec que nosaltres confiem en nosaltres mateixos i l'entorn també, per això ens exigeix tant. Sí, hola Víctor. Hola, bon Avui dia. el míster ha fet una part amb alguns jugadors, amb Álvaro, amb tu, amb Víctor Sánchez. No sé si ha corregit errades individuals o s'ha parlat dels 23 gols que porta aquest equip encaixat. Com ha anat una mica? No, s'ha parlat més que res del partit d'ahir, de com ens vam sentir, de com va jugar l'equip i ja està, simplement això, no s'ha parlat res més. El número aquest, la dada, 23 gols encaixats, igual que el Llevant al Cué, això amoïna el vestidor, parleu? Bueno, no és una bona dada, està clar que no, que voldríem en comptes de 23 tenir-ne 0 o 2, però bueno, això s'ha de
pues millorant i rectificant, i jo crec que això es millorarà, i la defensa, pues, jo personalment confio molt en ella i crec que està fent una bona labor, amb manca aquests 23 gols que clar, no agrada, està clar.